El vídeo! Avui entrevistem a la Coral Infantil de Cervera, la Societat Coral La Llanterna de Súria i el Fòrum Vocal de Barcelona. Bona nit. Amb el tancament de les escoles vam suspendre els assajos. El darrer penso que va ser el 6 de març, o sigui que ja portem 6 setmanes sense assaig. Enguany, a més, era un any, és de fet un any molt especial perquè celebrem 50 anys, amb activitats que ens feien molta il·lusió i que s'han ajornat pel proper curs. La situació actual, com a conseqüència de la pandèmia del coronavirus, ens ha obligat a modificar la nostra activitat social. Per suposat, hem hagut de suspendre assajos i també algunes actuacions i concerts, però va més enllà, ja que també ens ha obligat a cancel·lar la paradeta que muntem per Sant Jordi o la rossada popular que fem per als nostres socis. Ens dol especialment no haver pogut participar enguany en les Caramelles de Súria. Musicalment hem hagut de suspendre els concerts que teníem programats fins a final de curs, fins al mes de juny. Bàsicament, teníem dos projectes, les set paraules de Théodore Dubois per a cor, solistes i acompanyament d'orgue que havíem d'estrenar dins el cicle La música del cel de Granollers. Ara, per exemple, havíem de participar a la trobada de taller del Secretariat de Corals Infantils que es feia a Terrassa. També teníem l'excursió en tren que fèiem cada any, enguany la fèiem a Sant Guim de Freixenet. Fèiem un viatge de famílies a Menorca, celebràvem el Juguem Cantant aquí a Cervera i per acabar el juny fèiem una vetllada sopar de retrobament d'aquests 50 anys i per acabar el curs teníem un concert de l'espectacle És l'hora de l'orquestra que fèiem conjuntament amb la Dama i Jalabert i l'Orquestra Simfònica del Vallès. El segon projecte era els valsos de Brahms i altres cançons d'amor per a cor, solistes i acompanyament de piano a quatre mans. L'havíem d'estrenar a finals de juny a Barcelona. Aquest era precisament el concert central dels actes de celebració del nostre 25è aniversari que celebràvem durant el 2020. Les cancel·lacions que hem comentat tenen repercussions no tan sols a nivell social, sinó també a nivell econòmic. Des de fa uns anys venim acumulant més despeses que no pas ingressos i activitats com ara les Caramelles o Sant Jordi ens ajudaven a reduir una mica aquest dèficit. A nivell econòmic tindrem algunes pèrdues. Doncs hi ha hagut activitats, per exemple, com les Caramelles, que ens ajuden a finançar-nos i no s'han pogut realitzar amb el format tradicional. No? A més, hem decidit no passar la quota d'aquest darrer trimestre, que és un ingrés important. Però d'altra banda també hi haurà activitats que són deficitàries normalment i que no es realitzaran. Podríem dir una mica que tancarem el curs amb pèrdues assumibles. La despesa més important del Fòrum Vocal és el pagament del nostre director i de la sotsdirectora i pianista. Hem decidit mantenir el compromís amb ells. I és per aquest compromís que la Junta acaba de decidir de mantenir el cobrament de les quotes del tercer trimestre per poder-hi fer front. Enguany no podrem ingressar ni els diners de la paradeta de Sant Jordi ni allò que recollíem per Caramelles. I la veritat és que està per veure què passa amb la subvenció de l'Ajuntament associada a l'activitat de les Caramelles. Seria molt necessari per nosaltres poder rebre almenys aquesta petita ajuda econòmica per tal de poder tirar endavant amb les activitats de la nostra entitat. La malaltia també ha entrat dintre del fòrum. Hem tingut un cantaire ingressat que sortosament ja és a casa acabant de recuperar-se. Nosaltres som una entitat gran amb 160 cantaires d'entre 3 i 18 anys, a més d'un equip de 12 directores, o sigui que ens movem al voltant d'unes 115 famílies. No coneixem la realitat individual de totes elles, però n'hi ha algunes que ho estan vivint molt de prop. El que segur és que totes elles ho estan vivint amb intensitat i amb certa preocupació. Una cantaire de la nostra coral és infermera del Clínic i està treballant de valent, a qui volem agrair tot el seu esforç i tot el seu treball.
Voldríem mostrar la nostra solidaritat cap a aquelles famílies i entitats que ho estan passant més malament aquests dies, ja sigui per la pèrdua d'una persona estimada o per motius de salut econòmics. També, d'altra banda, ens agradaria agrair l'esforç de totes aquelles persones imprescindibles que cuiden de nosaltres, sanitaris, entitats socials, brigades municipals, policies locals i tants altres, no? Doncs a la Llanterna ens seguim reunint en el dia i hora d'assajos habituals, els dissabtes a la tarda, però ara en lloc de fer-ho presencialment ho hem de fer mitjançant vies telemàtiques, ho fem per videoconferència. I així aprofitem per explicar-nos com ens trobem, quines activitats estem fent cadascú pel seu compte i mantenim el caliu entre la colla. Disposem de grups de WhatsApp de cadascun dels 7 grups corals i hem anat proposant activitats puntuals a tots els grups, des de fer bombolles de sabó o escoltar alguna cançó als més petits o començar a preparar alguna cançó al repertori per més endavant als més grans. De fet, el que volem és acompanyar els cantaires i les famílies. Els recordem de tant en tant que hi som i que ells són part important d'aquesta entitat. El nostre director ha anat comunicant-se setmanalment amb els cantaires, aportant informacions addicionals i suplementàries de les obres i cançons que tenim entre mans. També el WhatsApp no ha parat, el compte que tenim de col·lectiu de WhatsApp, la gent s'hi ha comunicat d'una manera lúdica, festiva, felicitant aniversaris. Aquest mes d'abril ha estat com de bojos. Ha compartit vídeos, comentaris, informacions que podien ser d'interès per tothom. A nivell de xarxes socials estem penjant fotografies i vídeos d'activitats i actuacions passades, per tal de recordar als nostres seguidors i també a nosaltres mateixos els bons moments que hem viscut plegats. Això sí, el 12 d'abril, diumenge de Pasqua, vam fer caramelles virtuals. Vam dir caramelles 2.0 i els cantaires i les seves famílies cantaven des de casa. També va haver ciutadans, altres ciutadans de Cervera que es van afegir. I ens enviaven fotos i vídeos i vam fer un vídeo conjunt. I els participants entraran en un sorteig i llavors, quan puguem, repartirem els regals. Vam fer les caramelles de sempre, però les vam fer com mai. Va anar molt bé, per això. De manera molt especial, ens agradaria destacar la iniciativa de les Compli Caramelles, que va organitzar la Comissió de Colles del poble de Súria i ens va ajudar a viure aquest any, encara que d'una altra manera, aquesta tradició que tant estimem. El nostre projecte de cara a la continuïtat, bé, és difícil en aquests moments de concretar. No depèn de nosaltres la nostra represa d'activitats. El futur. Al juny iniciarem la preinscripció pel proper curs, on els cantaires actuals confirmen la seva continuïtat. I seguirem celebrant els 50 anys de la Coral Infantil. Bé, es fa una mica complicat concretar massa les expectatives de futur, ja que ens trobem en una situació complexa. No sabem fins quan durarà el confinament ni tampoc sabem a quina nova normalitat ens enfrontarem un cop aquest finalitzi. Però per part nostra esperem poder reprendre la rutina d'assajos de cara a la tardor i de fet hi ha un parell de compromisos per a aquelles dates que segueixen vigents a dia d'avui. El primer és la participació a la quarta trobada de cors salats, que aquest any s'ha de fer a Callús, i on a més dels anfitrions també hi canten corals de Cardona i de Sallent. I el segon compromís és la celebració del 25è aniversari de la Cobla Súria, que ja s'havia d'haver realitzat el diumenge de Rams, però es va haver d'aplaçar a causa del coronavirus. I el concert de Nadal, que enguany serà especial, que teníem prevista, i de fet serà així, l'estrena d'una cantata composada pel Jordi Castellà i amb lletra del Narcís Turull, que es diu La Corona de Coloms. El que sí que tenim pensat és reprendre els projectes que tenim en cartera, que ja hem esmentat, de reprendre la recopilació d'informació de la vida del fòrum vocal, tant a nivell gràfic, sonor, per posar-la en comú quan puguem celebrar el nostre 25è aniversari.
O sigui que seguirem endavant.